Així, plorant i emmanillada, ha arribat aquest matí dependències judicials la jove de 18 anys que va apunyalar mortalment la seva parella el passat dimarts després de discutir. La jutge ha decretat presó provisional sense fiança per un delicte d'homicidi. A les portes de Setis l'esperaven els pares de la víctima, en José Eloi Vicent, de 31 anys. El Consell d'Eivissa farà un estudi sobre les possibilitats de treure les cabres d'Esvedrà en vida. Els animalistes s'han reunit avui amb el conseller de Medi Ambient i els ha confirmat la notícia des de Saïb. També han demanat al govern que els permeti acompanyar els tècnics quan vagin a Sillot. Hola, bona nit. Quan pràcticament han passat 24 hores del final del termini que va donar el PIES, l'alcalde Pep Torcires, abans de trencar el tripartit i sortir de l'equip de govern, no s'han produït moviments. En Joan Torres i en Joan Costa han anat aquest matí a treballar a l'Ajuntament amb total normalitat. Previsiblement, la Junta Local del PI decidirà aquesta nit què passa amb els dos regidors. El buc Abel Matutes de Baleària no ha pogut amb el vent i aquest matí ha xocat quan intentava atracar en el moll del Botafoc. Són els efectes de la borrasca Helena, que durarà fins diumenge a la nit. En els darrers 10 dies, a les Pitiüses, 7 amb petit ràfegues de 60 km per hora. El bar Sant Juan ha deixat de servir sopars per falta de clients. El bar més emblemàtic de la Marina, o un dels més emblemàtics, està patint els efectes d'un barri fantasma per on no hi passa gairebé ningú durant l'hivern. Diuen des del bar que han patit una reducció d'ingressos d'un 40%. Presó provisional sense fiança per la jove de 18 anys que dimarts va apunyalar mortalment la seva parella, en José Eloi Vicent Escudolà. Aquest matí ha entrat a les instal·lacions provisionals de jutjats per declarar davant de la jutge. Emmanillada i amagada sota una caputxa, l'acusada no ha pogut contenir les llàgrimes. És la jove de 18 anys que dimarts va apunyalar mortalment la seva parella. A les 11:15 del matí entrava a declarar emmanillada, escoltada per agents de la Guàrdia Civil i entre llàgrimes. Allà, a la porta de les dependències judicials, l'esperaven familiars de la víctima, que han entrat minuts abans. Li ha pres declaració la magistrada Maria Luisa Bustillo, que ha decretat per a ella presó provisional sense fiança per un delicte d'homicidi. Li imputa la mort de José Eloi Vicent, un eivissenc de 31 anys amb el que mantenia una relació esporàdica des de feia algunes setmanes. Després de tres nits dormint als calabossos de la Guàrdia Civil, a les 9:10 d'aquest matí, l'acusada arribava al Setis en aquest vehicle, custodiada per la policia judicial. Ha hagut d'esperar-se dins la comissaria de la policia local de Vila prop de 2 hores, fins que la titular del jutjat d'instrucció número 1 d'Eivissa l'ha reclamat per declarar. La policia judicial ha interrogat diversos testimonis que van presenciar l'agressió, que es va produir dimarts al voltant de les 10:30 del matí, junt a l'entrada dels apartaments d'on Pepe, on vivia la víctima. Segons diversos testimonis, la parella estava discutint quan ella va punxar les rodes del vehicle de l'home amb un ganivet. El to de la baralla es va elevar i la jove va acabar assestant-li 3 punyalades, una al cor, que van resultar mortals. L'associació animalista Saïb ha anunciat avui, després de reunir-se amb el conseller de Medi Ambient, en Gonzalo Joan, que el Consell d'Eivissa estudiarà la possibilitat de treure les cabres d'Esvedrà sense matar-les. Segons els ha assegurat el conseller, el govern ha donat permís a l'executiu insular de fer-se càrrec de la situació. El Consell d'Eivissa contemplarà a través d'un estudi la possibilitat de treure vives les cabres d'Esvedrà. Així ho han confirmat avui des de l'Associació Animalista de les Illes Balears després d'una reunió amb el conseller de Medi Ambient, Gonzalo Juan. Segons els animalistes, Juan els ha assegurat que el govern balear ha donat permís a l'executiu insular d'estudiar i fer-se càrrec de la situació. Tienen autorización del govern balear, así lo ha confirmado él.
de tomar las decisiones que crean oportunas. Esa es la intención que tienen ellos, así que a nosotros nos parece fabuloso. A més, des de SAIP han registrat una sol·licitud per acompanyar els tècnics i els membres del Consell a l'Illot amb l'objectiu de supervisar de que todo vaya bien, de qué actuaciones piensan tomar, en fin, de estar un poquito pendientes. Segons els membres de SAIP, la realització d'aquestes tasques serà en qüestió de dies, ja que de fet podrien actuar des de ja mateix. Paral·lelament, l'associació també ha presentat un recurs per demanar la nul·litat de la resolució que l'any 2016 va permetre el sacrifici de cabres. Solicitamos la nulidad de pleno derecho de esa resolución porque entendemos que es contraria a la Ley de Protección de Animales del Entorno Humano de las Islas Baleares, puesto que dice esa ley, el artículo 5, que cuando se sacrifican unos animales han de sacrificarse de manera indolora con previo aturdimiento. Aquí no ha habido nada de eso, sino simplemente se han matado a tiros. Els animalistes demanen que mentre no es resolgui aquest recurs no s'actuï en contra de les cabres i asseguren que continuaran treballant per la via legal amb l'objectiu de fer justícia. De moment, els dos regidors del PI segueixen formant part de l'equip de govern de Sant Antoni. Ahir a les 12 de la nit es va esgotar el termini que havia donat el portaveu del PI, en Joan Torres, l'alcalde, en Pep Torcires, per evitar el trencament del tripartit. En Cires no va cedir a les exigències del seu soci de govern, però aquest no ha fet res al respecte. De moment, tot feia pensar que avui els dos regidors s'anunciarien la seva sortida de l'equip de govern, però aquest matí, com cada dia, han anat a treballar en el consistori. Previsiblement, aquesta nit, la junta local del partit decidirà el futur d'en Joan Torres i en Joan Costa. No sé si ja va el trànsit, per exemple, d'Esquerra del Mar, perquè també podria ser que influís. Gràcies. Dels darrers 10 dies, 7 d'ells hem tingut ratxes de fins a 60 km per hora. Està sent, sens dubte, un inici d'any molt ventós. Estem en alerta groga per vent i la situació encara és pitjor a la mà. El buc Abel Matutes, procedent de València, ha tingut avui una arribada complicada al port de Vila. A les 6 del matí xocava amb la popa en el moll de Botafoc i així quedava l'embarcació. L'accident ha obligat la companyia a reubicar els passatgers en destinació Palma en un altre vaixell i la naviliera ha habilitat dos autobusos a Barcelona i a València pels passatgers que viatjaven sense vehicle. La borrasca Helena s'està deixant notar en el seu pas per les Pitiüses i no té previst marxar fins diumenge a la nit, així que ja es poden anar acostumant perquè el cap de setmana seguirà sent igual o inclús una mica pitjor amb ràfegues de 70 km per hora i onades de fins als 4 metres d'alçada. Podria ploure, però no serà aquest el nostre major problema i les temperatures, per si s'ho estan preguntant, seguiran en descens. Avui el termòmetre s'ha desplomat 4 graus respecte a ahir i empitjorant. En els darrers 10 dies, 7 hem patit ràfegues per sobre dels 60 km per hora. La cosa millorarà, però haurem d'esperar-nos encara 10 dies. Mentrestant, guants, bufandes i paciència. Fa uns dies el vàrem explicar que l'Ajuntament de Sant Eulari acaba de segellar un pou que presentava riscos tant per als animals com per a les persones. I de bé, avui l'Ajuntament de Sant Josep també s'ha posat les piles i arran del tràgic cas d'esboix que va caure a un pou a Màlaga, com hauran sentit per als informatius a nivell de l'Estat, ha promulgat un ban sobre seguretat de pous i perforacions. L'Ajuntament té constància de l'existència de pous com aquests que els mostraven fa uns dies a l'informatiu. Molts d'ells no tenen cap mena de protecció i altres estan tapats de forma insegura. Des del cas Julen, les cridades a l'Ajuntament són constants. Avui de matí mateix hi havia ja 3 o 4 avisos nous a través de línia verda. Hi ha cridades a la policia, cridades a línia verda, registres d'entrada, telefonades en algun concejal. En els darrers mesos, el consistori ja ha segellat 2 pous i ha tapat provisionalment una perforada, però és el propietari, recorda l'Ajuntament, el darrer responsable dels danys que pugui ocasionar. Bàsicament és recordar que responsable d'una cosa que està damunt un terreno privat és l'amo d'aquell terreno. El consistori ha promulgat un ban d'alcaldia recordant als propietaris les seues obligacions i avisant-los. Si no fan res, l'Ajuntament es denunciarà. El conegut bar Sant Juan de la Marina no passa per el seu millor moment. Estem davant d'un altre comerç de la Marina que denuncia la desolació de CaixaZona.
En el carrer Guillem de Montgrí de Vila, en ple barri de la Marina, es troba el Bar Sant Juan, un establiment que va obrir les seves portes el 1872. No obstant això, aquest restaurant pertany a la família d'en Carlos des de 1948. Ella és la tercera generació. Aquest indret ha alimentat a multitud de famílies pageses, nombroses personalitats i milers de visitants de Silla. És el cas d'en Dejan. Venimos a este restaurante ya antes de venir ahí a la isla desde hace ya 20 años o algo así. Y ahora nuestros hijos que están disfrutando de este ambiente tan maravilloso. En Dejan té costum de venir aquí amb la seva família a dinar. Vaig vindre el primer cop quan tenia 3 anys, la veritat no me'n recordo molt, però el meu pare m'ho ha comentat. Es menja molt bé, està superbo, és com si estiguessis a casa. I és un dels atractius d'aquest mític local és la seva cuina. Pues una vez vinimos aquí con mi abuela, y ella tiene una receta así de toda la vida de sus calamares y fue muy curioso porque vinimos aquí y eran exactamente iguales que los suyos. Però ara, amb les contínues transformacions del barri, en Carlos ha deixat de servir sopars, mesura que mai s'havia vist obligat a prendre. De fet, m'estic començant a plantejar de tancar. De tancar de veritat migdia i nit i deixar-me pues, fer el mateix que està fent aquí tothom i me faria molta llàstima perquè nosaltres mos devem a la gent del poble, sempre. Es vuelo molt bé que nosaltres mos devíem a la gent del poble i els han volgut cuidar sempre. Assegura que ha perdut el 40% dels seus ingressos i que ha hagut d'acomiadar diversos empleats. Creu que la falta d'accessibilitat i d'estacionament en el centre de Vila està matant un dels barris més emblemàtics de Silla d'Eivissa. D'altra banda, l'Ajuntament de Vila ha iniciat la construcció de 4 nous blocs de nínxols en el cementiri nou, amb 170 cel·les que sumaran a les ja existents. Aquestes obres tindran un cost de 170.000 euros i una durada prevista de 2 mesos. La construcció s'ha projectat de forma esglaonada per adaptar-se a la barda del terreny. Amb aquesta ampliació, el consistori preveu que es podran cobrir les necessitats del municipi a mig i llarg termini. Més coses. Aprovada per unanimitat la proposta de Guanyem a Sant Joan per crear un servei gratuït de microbús elèctric entre el poliesportiu municipal i els principals nuclis de població. Una iniciativa que té com a objectiu fomentar un transport ecològic i sostenible. Sant Joan ha aprovat per unanimitat en el pla municipal la creació d'un servei gratuït de microbús elèctric entre el poliesportiu municipal, situat entre Sant Joan i Sant Miquel i els principals nuclis de població. L'objectiu d'aquesta iniciativa és fomentar l'esport i convivència entre els joves i els hàbits de vida saludable entre els majors del municipi. Contents perquè pensem que és una moció molt beneficiosa per al nostre poble, sobretot per als joves, que podran anar al poliesportiu municipal de Sant Joan sense haver de ser podut per als pares amb cotxe o sense haver d'anar en ciclomotor. I amb aquest microbús elèctric gratuït facilitarem l'accessibilitat a aquest poliesportiu tant per part dels joves com per part de la gent gran. A l'espera d'un informe jurídic favorable, es tractaria d'un microbús elèctric d'entre 9 i 12 places que disposaria dels punts de recàrrega gratuïta ja habilitats per l'Ajuntament en el mateix poliesportiu i a l'Institut de Sant Llorenç de Balàfia, un transport que servirà com a exemple per joves 100% ecològic i sostenible. I l'Ajuntament de Vila ha iniciat unes obres d'eliminació de barreres arquitectòniques i adaptació de passos de vianants. Els treballs remodelaran uns 50 encreuaments en els barris d'Esclot, Sa Bodega, Ses Canyes i Sort del Bisbe, en el mateix centre de la ciutat. La Regidoria de Vies Públiques de l'Ajuntament de Vila ha iniciat aquesta setmana les obres d'eliminació de barreres arquitectòniques i adaptació dels passos de vianants a 50 encreuaments dels barris d'Esclot, Sa Bodega, Ses Canyes i Sort del Bisbe. Les feines consisteixen en el rebaix de voreres o la supressió d'alguns elements del mobiliari urbà que impedeixen el pas, com fanals o papereres. En la mateixa actuació, es dotarà tots els passos de vianants de rajoles amb una textura especial pensada per orientar les persones amb dèficit visual. Des de l'ONCE reconeixen que l'Ajuntament de Vila ha fet molta feina en aquest sentit, encara que fa una crida al civisme perquè un cotxe mal aparcat és un obstacle enorme per un invident. Qualsevol obstacle que nosaltres pensem que una persona que no té aquestes necessitats pensa que és una zanada, que no és un obstacle, si et poses en un minutet, et posessis un antifaz o t'asseguessis una cadira de rodes, t'adonaries que qualsevol escalonet, qualsevol bordillo, qualsevol d'aquests elements que parlàvem que hi ha per damunt les ceres, és un obstacle que és infranqueable. Aquesta obra té un pressupost de 150.000 euros i està cofinançada amb el Consell d'Eivissa.
L'empresa que les porta a terme és Construccions a Torre i tenen una durada prevista de 2 mesos. Demà dissabte, el Far de la Mola obrirà les portes per mostrar el resultat de les obres de rehabilitació que s'han fet en els darrers mesos. Durant tot el mes de febrer, dissabtes i diumenges, el far estarà obert des de les 10 del matí i fins a les 3 de la tarda i podrà visitar-se de forma gratuïta. A més, s'han editat uns tríptics amb informació sobre la història del far, sobre la pròpia rehabilitació i també sobre el futur espai cultural que hi haurà. A partir de març, el far tornarà a tancar les seves portes per enllestir el futur museu que començarà la seva activitat de cara en els mesos forts de la temporada d'estiu. I aquest matí l'Arxiu Històric d'Eivissa ha rebut la donació de la família d'en Cosme Vidal, un recull de diferents obres, algunes d'elles inèdites, i també correspondència que l'autor va mantenir amb diferents escriptors i editors. En total hi ha 50 cartes. En aquest sentit, destaquen les cartes que l'escriptor eivissenc va mantenir amb en Camilo José Cela o dels eivissencs Enric Fajarnés o Maria Villangómez, amb els quals mantenia una bona amistat. A l'acte hi ha assistit el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Vila, en Pep Tur, que avui volgut agrair la donació a la família d'en Vidal. Estic orgullosíssim de que la família d'en Cosme Vidal hagi decidit depositar tot aquest material a l'arxiu històric de la ciutat d'Eivissa. Un arxiu que crec que cada vegada és més un referent per a tots els nostres ciutadans de cara a conservar la nostra memòria. I el Dia Mundial contra el Càncer és aquest pròxim dilluns. Per això, les diverses associacions i institucions d'Eivissa i Formentera han organitzat programes d'activitats per recaptar sous i donar suport tant als familiars com als afectats per aquesta malaltia. Aquest pròxim dilluns, dia 4 de febrer, es celebra el Dia Mundial contra el Càncer. Per això, les diverses institucions de les Pitiuses ja es preparen per commemorar aquesta jornada organitzant diverses activitats. Avui, per exemple, l'Ajuntament de Sant Antoni ha acollit una taula informativa de l'Associació Pitiusa d'Ajuda als Afectats pel Càncer, la PAC. Des del consistori, agraeixen la feina que fan els voluntaris per ajudar els familiars i afectats per aquesta malaltia. Perquè aquesta malaltia, desgraciadament, el que fa és por. Crea una ansietat que a vegades, parlant amb persones que han passat per el mateix que tu, realment te tranquil·lises i acceptes el que estàs passant. Per la qual cosa sempre és molta ajuda que una persona t'ajudi en moments de queixos tan crítics per totes les famílies, des de luego. D'altra banda, al municipi del costat, l'Ajuntament de Sant Josep ha organitzat un programa de 4 dies d'activitats en la segona edició de Sant Josep contra el Càncer. Realment fem aquestes jornades per donar visibilitat a aquesta malaltia, a rompre els tabús que existeixen i a pujar a donar recolzament a totes les famílies i a tots els afectats d'aquesta malaltia. Des d'avui fins al dia 4 hi haurà cine, exposicions fotogràfiques, tallers, excursions i concerts, tot per aconseguir arribar a la societat, consciència de la malaltia i la importància de la investigació i donar suport tant a malalts com a familiars. Projecte Mut i David Guapo són els plats forts de les festes de Sant Olari, però es faran esperar encara uns dies. Les activitats comencen aquest cap de setmana amb una diada de motociclisme i un control de judo a Santa Lletrudis. Hi haurà tradicions com la missa, la processó i el ball pagès que celebraran el dia gran, i també hi haurà la 5a fira de gerretes 2 de març i la rua de carnaval, per exemple, el dia 5 de febrer. Els plats forts, però, arriben el 16 de febrer a la plaça de l'Ajuntament amb el concert de Projecte Mut i el 19 de febrer en el Palau de Congressos amb l'actuació, com hem dit, d'en David Guapo. Els gimnasos Nirvana han aconseguit consolidar-se com uns centres de referència en el món del fitness a Eivissa. Amb més de 20 anys d'experiència, la clau de l'èxit del seu propietari, en Rafa Tur, és un tracte amable i personalitzat. Rafa Tur fa més de 20 anys que es dedica en el món del fitness, una llarga trajectòria avalada pels seus dos gimnasos Nirvana Fitness Center a Sant Jordi i Nirvana Beach a Platja d'en Bossa, un projecte que va iniciar ja fa 14 anys. Aquell entonces no hi havia gimnasos en tot l'entorn, vull dir que no hi havia competència, pràcticament, i dic, aquí això ha de funcionar. I la veritat que va ser un èxit, els primers anys sempre ens ha anat molt bé. No et vull enganyar, però em sembla que els primers anys es van apuntar 450 persones.
un recorregut que no sempre ha estat fàcil per l'augment de la competència i uns preus més competitius, però Rafa Tur ha aconseguit marcar la diferència. Jo miro que la gent que entri a passar porta, entri com a client i surti com un amic. Vull dir, jo aquí faig... És molt personalitzat aquest gimnàsio. La clau, el sacrifici, i és que ningú va dir que el món de l'emprenedoria fos fàcil. Hi ha que posar-hi el sacrifici, i si no, en tota la vida, vull dir, si no et sacrifiques no hi treus res. La veritat que avui en dia, doncs, claro, he de tenir una plantilla de treballadors, el qual hi ha mesos que si no rip he de buscar. Els gimnasos Nirvana els hi queda una llarga vida al davant, amb esforç i un tracte personal que converteix els seus clients en amics. Ibiza patrocina els esports. Aquest cap de setmana, la UDE Eivissa juga diumenge a domicili contra el Badajoz, un equip que es manté a la meitat de la taula amb 30 punts i que porta 3 jornades sense guanyar. Tot i això, no ha perdut a casa des que va entrar el seu nou entrenador, així que els eivissencs tenen un important repte per davant. Recordem que en el partit d'anada l'UDE va perdre per la mínima, però també és cert que des de llavors les coses han canviat, i molt, així que l'equip afronta el partit amb ambició i possibilitats. Sobretot tenint en compte la bona ratxa de l'equip, amb 8 jornades sense caure i 7 nous fitxatges que s'han sumat a la plantilla. Los que estamos aquí dentro hoy en día somos los que vamos a tirar este barco hacia adelante y que hay una gran motivación y hay una gran ambición por querer estar compitiendo entre los mejores. Eren 8 fitxatges nous els que ha fet l'UDE i no 7, com hem dit abans. També a tercera juguen diumenge tots els equips pitiusos, tret del Sant Rafel, que descansa aquesta jornada. El Formentera rep a casa el Mallorca B, i a Can Misses es juga el derbi entre la Penya i el CD Eivissa, un partit que retransmetrem íntegrament a SETEF dilluns que ve, però a les 11:10 de la nit. Derbi pitius diumenge a Can Misses entre la Penya i el CD Eivissa. Es repeteix l'enfrontament, ara a Vila, que en el partit d'anada va acabar en un empat a 1. El CD Eivissa està només una posició d'entrar a la zona de play-off, així que no posarà les coses fàcils als visitants. Aquest matí l'equip ha presentat un nou fitxatge, en Dailos Tejera, que havia jugat amb el Formentera a tercera i a segona B. Muy agradecido de que Dailos esté con nosotros y a nivel competitivo, a nivel lo que nos puede dar, un jugador que puede jugar en diferentes posiciones, tanto la parte de lateral como central, como extremo, en fin, en definitiva, yo creo que hacemos un gran refuerzo. El jugador, que ve de recuperarse de una lesión de turmell, afronta en ganes la seva nova etapa al CD Eivissa. El trato del club ha sido increíble, desde el primer momento ha confiado en mí, ayudándome en la recuperación, y la verdad que bastante buenas son mis sensaciones. Aquest diumenge el CD Eivissa traurà el millor de si per derrotar un líder fort. La Penya suma 59 punts, 6 més que el segon de la taula, que de moment és el Mallorca B. Això podria canviar aquesta jornada si el Formentera fa els seus deures i gana el Mallorca B, que només suma un punt més que els de la Pitiusa del Sur. Recordem que en el partit d'anada el Formentera va guanyar per 2-1. El Sant Rafael descansa aquesta jornada. Així, aquest és el calendari dels equips pitiusos de la 27a jornada de la Lliga de Tercera Divisió. Diumenge a les 12 es juga el derbi a Can Misses entre el CD Eivissa i la Penya. A la mateixa hora, el Formentera rep a casa el Mallorca B. Recordem que dilluns a les 11 i 10 de la nit es retransmetrà íntegrament a la TEF el derbi CD Eivissa-Penya. Demà tindrem intervals nuvolosos i temperatures amb descens. El vent serà del nord-oest fort amb cops de 60 o 70 km per hora, i a la mà força 6 o 7 i forta maror amb mar de fons d'1 metre.
passat demà tindrem intervals nuvolosos i temperatures en lleuger descens encara. El vent serà del nord-oest, moderat amb cops forts que podran ser de fins a 80 km per hora. Pedres a ses butxaques ens haurem de posar. A la mà, força 5 o 6 i forta maró amb mar de fons d'un metre. Com cada divendres fem un repàs a les estrenes del cap de setmana. Avui arriben dues pel·lícules, una comèdia espanyola, Bajo el mismo techo, i una nord-americana, Green Book. 12 quotes per pagar. Atrapats pel deute de la hipoteca del seu xalet, Nadia i Adrià es veuen en l'obligació de conviure. Mi consejo es no vender. Lo más sensato es esperar a que el mercado vuelva a las andadas. Pero eso pueden ser años. Pueden ser años, pueden ser décadas. Dirigida per Juana Macías, arriba avui a les grans sales la comèdia Sota el mateix sostre, un llargmetratge que reflexa la convivència curiosa en la que s'endinsen una exparella. Els personatges interpretats per Sílvia Abril i Jordi Sánchez es declaren una guerra oberta que desencadenarà en situacions divertides que arrencaran el somriure dels espectadors. 500 y punto. Está muy gordo para tantas escaleras. D'altra banda, de la mà del director d'Alguna cosa pasa en Mary o Dos tontos muy tontos, s'estrena avui Green Book, una pel·lícula nord-americana protagonitzada per Viggo Mortensen. A Tony Lee, bonito a l'Amèrica del Bronx, se'l contracta per fer de xòfer del prestigiós pianista Don Shirley, una comèdia amb tints dramàtics basada en fets reials. Per cert, el film està nominat a 5 Oscars. Te lo prometo. Dígame que no huele bien. No he comido pollo frito en toda... Res més, amb cine hem arribat al final del nostre informatiu d'avui. Ja saben que poden seguir informats a través de Periódico d'Ibiza.es. Que passin una molt bona nit i un molt bon cap de setmana. Fins demà. Vamos a relacionarnos con algunas de las personas más adineradas del país. Sería conveniente refinar tus modales. Venga ya, ¿por qué le gusta hincharme las pelotas? Porque puede hacerlo mejor, señor Vanellonga. Querida Dolores. He visto al doctor Shirley tocando el piano. Creo que es una especie de genio. Venga, pruébelo. Prefiero no manchar mi manta de grasa. Uy, voy a manchar de grasa mi mantita. Este caballero dice que no se me permite cenar aquí. Me temo que no. ¿Cómo puede sonreír y darles la mano así? Hay que tener mucho valor para cambiar el corazón de la gente. ¿Qué estás haciendo? Escribir una carta. ¿Puedo? Querida Dolores, a veces me recuerdas a una casa. Sabes que es horrible, ¿no? Escribe esto. La distancia que nos separa me parte el alma. Enamorarme de ti ha sido lo más fácil que he hecho nunca. ¿Besos para los niños? Sería como tocar un cencerro al final de la séptima sinfonía de Shostakovich. Así que está bien. Perfecto, Tony. ¡Venga, salga de ahí! Jamás ganarás con violencia. Solo ganarás cuando mantengas tu dignidad. No conoce a su propia gente. Usted, el señor importante, dando conciertos para gente rica. Si no soy lo bastante negro ni lo bastante blanco, entonces dime, Tony, ¿qué soy yo? Cualquiera puede tocar como Beethoven. Pero su música, lo que hace, solo usted puede hacerlo. ¿Y qué hacemos con los huesos? Hacemos esto. Recógelo, Tony. ¿Alguna ardilla se lo comerá? Recógelo.